Estem en la temporada després, la següent al doble descens que va Sí. tenir el Club Patí Vilanova l'any passat, dels seus dos primers equips, de deixar les categories d'elit nacionals per passar, en aquest cas, a la Nacional Catalana en els dos casos. Hem de veure quin ha de ser el paper dels dos equips, però, noi, fa bona pinta el Club Patí Vilanova femení Sí. i ja m'hi endinso de ple en aquest Nacional Catalana i els últims anys. El segon equip del Club Patí Vilanova que jugava Nacional Catalana havia estat molt, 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 molt a propet de pujar a Hockey Lliga i, per tant, de recuperar d'alguna manera una plaça que trontollava a Hockey Lliga. I aquest any la feina és brutal perquè la continuïtat et permet, no?, pensar en que podem fer grans coses, Jordi. O m'estic flipant? Et diré el que t'he dit abans. El Vilanova jo penso que en aquest cas sí que té un molt bon equip per la Nacional Catalana, però després hi ha el format. I el format fa que et puguis trobar un filial del Palau, un filial del Voltregà, un filial del Manlleu, que són jugadores que moltes tenen minuts a l'Hockey Lliga i que amb un play-off doncs, t'acabin guanyant. Dit això, penso que el Patí Vilanova, per qualitat de les seves jugadores i també per conjunt, té possiblement un dels millors equips de la categoria. I ho va demostrar en aquest partit, que es va jugar divendres, també el partit del torneig Pacífic, que el Club Patí Vilanova doncs, va guanyar 7-1 al Reus de Deportiu, un clàssic d'aquesta Nacional Catalana, i que al final doncs, es va desempallegar sense cap mena de problema. Un Patí Vilanova que és cert que porta ja unes setmanes entrenant, que porta pocs partits, li escoltarem a Enric Batlle, però sóc de la seva opinió, al final aquí el que importa és estar bé doncs, al maig, quan es fan les eliminatòries, i que possiblement l'inici de Lliga també el faran servir com a partits de pretemporada, no? Que no vol dir que els tirin, sinó que els faran servir doncs, per anar-se posant a to. I jo penso que és una filosofia molt, molt encertada i també de conèixer molt bé com va aquesta categoria. Al final, un Patí Vilanova on va veure com s'estrenaven jugadores com ara és Noguera o l'Abril Batlle, però un Club Patí Vilanova que té amb la força de totes aquestes jugadores que ja estan a les temporades anteriors, Paula Pasqual, Maria Córdoba, Marina Sensi, Laura Manzanares, Aina Martínez, té la gran força, no?, del grup i de poder tirar els partits endavant. Ah, és un equip que amb aquesta mateixa base, més alguna cosa i menys alguna altra, evidentment, va guanyar partits a Hockey Lliga, més enllà que l'any passat acabés perdent la categoria. Haurem de veure, sí que és veritat que aquests partits que no decidiran cap ascens ni cap possibilitat d'ascens, el que sí que poden fer és benzina a nivell moral. Ja no només de preparació física, sinó a nivell moral, de veure que estàs a bon nivell, de veure que pots competir contra les millors, no? Encara que els punts no siguin decisius d'alguna manera. I en aquest sentit, sí, no? Que tots els partits seran importants. Tots seran importants, perquè a més arrossegues punts a la segona volta, per tant, has de guanyar tots els partits, perquè si te'l trobes aquell equip a la següent fase, ja no hi jugues, compta el que has fet a la primera, per tant, has d'anar molt conscienciat a tots els partits. Tots els partits són una final, però penso el que tu deies, que al final la dinàmica de guanyar, pensa que aquest equip fa 2 anys que només perd. És veritat que no ho és tot, no? Però sí que li costa molt treure victòries. Quan aquest equip es trobi aquesta temporada amb una dinàmica més fàcil, amb una dinàmica més guanyadora, segurament serà un equip que anirà molt millor i, per tant, doncs, totes les jugadores, no?, aniran pujant, tindran la fletxa amunt, allò que es diu ara tant, no? Fletxita verde, sí, fletxita verde, la fletxa amunt. Sí, sí. I això sempre serà positiu per encara ser més fort com a conjunt i com a candidat a pujar. Bones sensacions, començant a treballar, tenim un parell d'incorporacions, per tant ens hem d'anar adaptant totes, però bé, la valoració final és positiva. La setmana que ve finalment de fer un altre partit amistós i ja comencem la Lliga. I la mateixa pretemporada serà els primers partits de Lliga, bé, com diem, a Nacional Catalana amb tots els creuaments, play-offs, al final on hem d'estar a tope és el que és maig i juny, amb els creuaments. Per cert, parlant de tema físic també, i moral, és que ara m'ha vingut al cap quan deies que era un equip que estava acostumat a perdre, és veritat que també els quan jugaven com a segon equip estaven acostumades a guanyar més que a perdre, però és igual, més enllà d'això, el que et vull dir és que aquest any no hem de desdoblar esforços, no? No, no. Ni de calendari, hem de jugar al matí aquí i al no, migdia no. allà, ràpid que tothom vingui, sinó perquè al final és un doble esforç físic
i esforç personal, perquè les jugadores tenien gairebé el doble d'hores invertides al cap de setmana. També és veritat que totes les jugadores que van pujant de la base, que van ser campiones de l'Eurohockey U15 i que ho estan fent bé, doncs tindran minuts amb el B. Hi ha jugadores que jugaran amb el B. Per tant, jo penso que l'estructura està una mica més estructurada, no? més definida, i això farà que les jugadores no vagin tan malament. I que no se'n malinterpreti allò de que només perdien. Vull dir, competien molts partits, però al final, per molt que competeixis, per molt que estiguis allà, el perdre, el veure que no acaba d'arribar el resultat, doncs això et va generant doncs estrès, i ho comentava les mateixes jugadores, no? que és dur, i que aquesta temporada, en principi, no ha de ser tan dura en aquest sentit. Clar, normalment, quan tu tens una temporada on perds molt, clar, és perquè baixes de categoria, l'any següent, més o menys, una categoria més adient, guanyes més. Clar, clar. Aquest equip ha baixat 2 anys seguits, encara que al final, sí, sí, burocràticament, no, perquè va repetir presència. Correcte. A hoquei lliga. S'ha entès perfectament.